La seva llum il·lumina el camí de les persones que la baixen des del cim del Canigó per repartir-la entre una munió de voluntaris que l'escampen arreu i la fan arribar allà on els homes i les dones de bona voluntat volen fer festa. La Flama del Canigó, que el que simbolitza precisament és la germanor de tots els territoris de parla catalana i que ens recorda que el solstici d'estiu, aquest foc, que com explicàvem fins ara, doncs ens baixa de les muntanyes del Canigó i ens vol demostrar la nostra unió com a pobles de parla catalana.